Una de les aportacions més significatives del pujolisme a la política catalana, a més de la del frau i l'evasió fiscal, ha estat la dels focs florals. Ja m'entenen vostès, una barreja de focs artificials i jocs florals que el pujolisme posava en marxa sempre, abans, durant o després dels moments de gran pragmatisme polític de grans renúncies. Molt em temo que estem davant d'un d'aquests exercicis de focs florals. Tot apunta que alguns es preparen pel moment de l'hiperrealisme del debat pressupostari i per empassar-se uns pressupostos continuistes calen els focs florals d'aquesta moció. L'opinió de Catalunya Sí que es pot sobre la resolució del 9N és coneguda i nítida. Vàrem votar en contra perquè creiem que ens afebleix com a poble en les nostres reivindicacions i ens porta a un cul de sac. I vàrem plantejar la nostra alternativa, que creiem modestament que dona resposta a les aspiracions democràtiques de la societat catalana i proposa un full de ruta viable i capaç de plegar una àmplia majoria de la ciutadania. Una proposta que tornem a oferir a totes les forces polítiques i socials de Catalunya. Hem dit moltes vegades, i ho ratifiquem avui, que la resolució del 9 de novembre va néixer morta i vostès, la majoria de govern, ho confirmen cada dia que passa. Voten desconnexió unilateral, però practiquen la connexió al fla. Voten desobediència al Tribunal Constitucional i no paren de presentar nous recursos d'inconstitucionalitat davant del Tribunal. Anuncien el 9 de novembre 3 projectes de llei de desconnexió, no els presenten i s'amaguen darrere de les ponències conjuntes. Volen vostès desenvolupar la resolució del 9 de novembre malgrat la sentència del Tribunal Constitucional? Facin, però facin d'una vegada, amb fets, no amb declaracions que tapen, que no ho fan. Aquesta és la realitat. Vostès s'han acostumat a nedar i guardar la roba, a banyar-se i voler sortir secs, a anunciar totes les truites del món sense batre ni un sol ou. I mentrestant practiquen les polítiques continuistes velles de sempre, vestides en noves formes, adornades en la mística, la desconnexió unilateral i la desobediència. I per fer-ho no tenen cap problema en sotmetre el Parlament de Catalunya a un procés de degradació institucional insostenible. I no sé què passarà al futur, però si continuem per aquí, sé que això ho acabarem pagant molt car. En un mes la mesa ha ignorat en 2 cops els informes dels serveis jurídics del Parlament. La mesa va acordar la setmana passada l'emissió d'aquesta moció condicionada a la seva modificació respecte al Tribunal Constitucional. I això no ho va plantejar Catalunya Sí que es pot i un altre grup. Això ho van proposar els membres de Junts pel Sí a la mesa. Són ells els que van decidir sotmetre's al Tribunal Constitucional. Els mateixos que ara ens tornen a plantejar una moció que torna a reiterar la seva desobediència. Ho sento, però vostès prometen cada dia desobediència al Tribunal Constitucional i a la pràctica l'única desobediència que estem veient a la política catalana és desobediència al Parlament i als seus serveis jurídics. Aquesta és la realitat. Miri, amb tota la sinceritat del món, aquest és un pacte de supervivència mútua. Quan més triguin a assumir i explicar a la ciutadania que el que varen prometre el 27 de setembre i acordar el 9 de novembre no té cap mena de viabilitat, més s'anirà degradant aquesta situació. Es passen tot el sant dia invocant el procés, però en la pràctica han buidat de qualsevol contingut tangible pel poble el procés. Només invoquen per sobreviure's vostès políticament. Deixin d'utilitzar el Parlament per resoldre els seus conflictes de coalició, les seves picabaralles, en lloc de destinar-lo a debatre i a portar solucions als problemes de la ciutadania. No se li haurà escapat a ningú que hagi adreçat la mirada directament a qui crec que té la màxima responsabilitat en aquests moments. Perquè amb independència de qui ha presentat aquesta moció, de qui l'ha pactat després, qui té el màxim responsabilitat en aquest moment d'evitar que Catalunya vagi cap a una situació en la que després de molt de temps acabem pagant les conseqüències, de manera que el procés no avanci, la situació d'emergència social no s'abordi, però en canvi es degradi les condicions per avançar amb les nostres reivindicacions nacionals i socials, és el president de la Generalitat. És amb ell. Ja sé que la moció no l'ha presentat vostè, ja sé que vostè és a l'executiu, no al legislatiu, però vostè sap que també té responsabilitat amb això que està passant. Per totes aquestes raons, perquè nosaltres hem deixat molt nítida la nostra posició, perquè els hi tornem a oferir una alternativa per reconstruir un camí que sigui viable i alhora aplegui el màxim de gent possible, perquè sobretot no volem contribuir amb el nostre comportament a degradar més el Parlament de Catalunya, el nostre grup no participarà en les votacions d'aquesta moció. No volem contribuir a que per salvar-se vostès degradin aquest Parlament. Moltes gràcies.